I això ho estem permetent, i això ho està permetent la regulació actual. Vull dir, res més que això, és canviar les regles del joc. I els consumidors és qui patim aquestes conseqüències. Tornem a estar allà mateix. Endesa va obtenir l'any 2020 uns beneficis de més de 1.500 milions d'euros i Iberdrola de 3.600 milions d'euros. L'any 2020, plena pandèmia. I els nostres polítics què poden fer, els que verdaderament governen? Tenen des de suspendre el sistema marginalista que fa dependre el preu de la llum tal com el tenim ara, limitar i repartir els guanys d'aquest oligopoli energètic que tenim, o racionalitzar els recursos productius. Però no, què ens estan dient que hem de fer? Baixar la calefacció. Un senyor que guanya més de 300.000 euros nets l'any, que hem de baixar la calefacció. I després tenim el govern espanyol que fa polítiques de maquillatge, no fa reformes estructurals. Fa unes polítiques insuficients i sobretot temporals. I el que cal és capgirar aquest model energètic. Nosaltres, com a país, hem d'avançar aquí. Si ells no ho fan per una banda, intentar fer-ho a nosaltres. Les regles del joc ja no són tant a nivell espanyol. A nivell espanyol les intentaran maquillar, però hi hem d'anar més enllà, com a Europa. Però nosaltres, si volem ser autosuficients i funcionar com a motor de canvi des dels municipis, fer petits passos. Tenim, per exemple, a Olot, que es va aprovar la primera comunitat energètica. Doncs tirem cap aquí. A nivell de Catalunya creem una petita empresa pública energètica, anem creixent per aquí. A nivell comarcal també intentem créixer sobre les comunitats energètiques, fer els espais públics que siguin generadors d'energia fotovoltaica, per exemple, o rescindir contractes amb empreses de l'IBEX 35. Fem aquests primers passos, com a petits que som. Per què? I ara aquí farem les frases. El mercat no es regula sol, en aquest cas queda demostrat. El mercat no es regula sol. I una altra cosa, l'electricitat és un dret i no un negoci. Per tant, entendran que votem a favor d'aquesta moció.